El meu nom és Fina Balb i el nom del meu projecte és Seure o no seure. Vaig començar el 2011 fent cursos de tapisseria. Allà vaig descobrir el món de les cadires, que em va semblar molt interessant i molt atractiu. Vaig continuar fent cursos de restauració. Jo crec que el que més em defineix com a artista és la utilització de les estructures de les cadires. Reutilitzo cadires velles, les transformo i al final acaben sent peces que en el seu moment formaven part d'un conjunt, que eren totes igual, però que finalment han acabat tenint una identitat pròpia, o per mi seria que tenen una ànima pròpia. A l'inici vaig començar utilitzant teixits de roba de vestir de dona, que són robes molt delicades. Vaig utilitzar el vidre perquè m'ha donat la possibilitat de canviar l'aspecte de la cadira d'una forma bastant definida, no? El que m'inspira principalment és l'observació de l'entorn. Quan passejo pel carrer, a vegades puc veure algun detall d'una façana, algun aparador que té algun disseny especial, i això per mi és molt important. I principalment és conèixer tècniques i descobrir materials. Té aquest nom de Seure o no seure perquè des de l'inici moltes persones em preguntaven al veure les cadires si eren per seure o no seure. L'última peça que estic fent actualment es diu Vestir un esquelet i es tracta d'un esquelet d'una cadira restaurat, on jo m'he inspirat en la tècnica del moulage, que és la que utilitzen les modistes per fer vestits sobre un maniquí. El que vull fer és una cadira on tingui un top, una faldilla, un tocado i possiblement un bolso. Penso que així es veurà una cadira realment vestida. Vaig venir aquí a l'edifici Freixes l'any 2011. Em va permetre poder instal·lar el meu taller aquí. He pogut compartir experiències i coneixements que han enriquit el meu treball. Penso que l'edifici Freixes a l'Hospitalet és un referent molt important en quan podem estar els artistes treballant i fent la nostra activitat creativa d'una forma molt bonica i molt interessant.